aquí el Joan Ravell, una llegenda sobre la bicicleta. Lluís, què dius que... Fita per treure el paravent. No, és igual. Lluís, et va una miqueta tibant això, eh? És que hi ha la patxa d'aquelles patxes que hi ha per sobre el cinturó. A 1.330 metres portem 2 punxades i mitja, bon ritme. Què passa? Vaya rampa. Va. Vinga, Mili. Joan.
que al final hi ha Piedrahita, que és el poble d'on he baixat, i ara estem fent la pujada cap a... Ostres, ara no surt el nom. Una hora i 3/4 i només he vist passar 3 cotxes. Emili el Coca-Coles, el Beerman, el Solidari, el Puto Crack, el Leadership, la Central Elèctrica 2 i el... El mòbil. I la jaqueta, La té el Pepe, la té el Pepe. Ara ho treia. Joan, què passa enrere? Com el Chupito. Ara ja sé per què has comprat l'elèctrica. Per prendre molts xupitos. Quanta germanor! Molta germanor, molta germanor. Fins que el Lluís la trenqui. Sí, sí. Tercera etapa, pugem al Puerto de Rodilla i fem una volteta curta que hem d'estar a dinar d'hora, que hem de tornar a Barcelona. Mirem que passo pel mig. Les fotos, girafó. Pepe. Hola. Hola, Palo. El Toni i el Lluís.
Hòstia, tio, encara et donen els gin tònics d'ahir o què? Jo sóc més mortal que tu. Algo per la càmera o no? Buenos días, aquí estamos en la tercera etapa. Otra vez al puesto de rodillas. Hacia ahí vamos.